Benvinguts al programa Dia a Dia al Cala de Xiver al Cosebre. Aquesta setmana comencem recordant que des de fa poc d'un mes s'ha canviat una part important de la circulació dels carrers a Alcocebre, amb motiu de les obres de peatonalització que s'estan fent a la plaça Vista Alegre. A tot això cal afegir que el canvi obeix també a les demandes dels veïns per tal de fer molt més atractiu el municipi i evitar els embussos, especialment en certes èpoques de l'any. Hi ha que dir que els veïns d'Alcocebre s'han mostrat satisfets amb els canvis. L'Ajuntament d'Alcalá de Xiver al Cosebre ha iniciat les obres d'adaptació a la nova normativa vigent de les instal·lacions de la guarderia del Cosebre. Aquests treballs, que estan sent realitzats per una empresa de construcció local, compten amb un pressupost superior als 55.000 euros, havent estat inclosos en els plans provincials d'obres i serveis de la Diputació de Castelló, que aporta una part dels fons, sent la resta del pressupost assumit amb fons propis de l'Ajuntament. Les obres consisteixen en la creació d'un accés únic per al centre educatiu adaptat per a l'ús de la guarderia, per la qual cosa s'instal·larà un nou ascensor independent. En aquests dies, l'Ajuntament d'Alcalá de Xiver al Cosebre està duent a terme obres de millora de l'àrea de jocs infantils situada al costat de l'edifici Cesal. Dins d'aquestes mesures es modifica la ubicació d'un gronxador i es procedirà a ampliar l'encoixinat homologat per a aquest tipus d'instal·lacions. Aquest encoixinat compta amb la novetat d'un sambori amb la finalitat de que els nens coneguin aquests tradicionals jocs de sol. Entre les obres de remodelació que l'Ajuntament d'Alcalá de Xiver al Cosebre està realitzant en el nucli del Cosebre, cal dir que s'ha dut a terme obres de reparació de les voreres al carrer Camps. Els treballs, que realitza personal contractat mitjançant el Pla d'Empleo, consisteixen en el reemplaçament de trams de vorera que es trobaven en mal estat a causa del creixement de les arrels d'arbres propers.
dins de la programació organitzada per l'Ajuntament d'Alcalá de Xivert-el-Cocebre per commemorar el Dia Internacional de la Dona, el divendres 6 de març es va celebrar la ja tradicional Cursa Solidària de la Dona, una carrera en rosa en la qual aquest color simbolitza el compromís dels participants amb la solidaritat, ja que els fons recaptats amb les inscripcions i l'adquisició de samarretes es destinaran a l'Associació Espanyola contra el Càncer. En finalitzar la carrera es va dur a terme una classe de zumba, que es va sumar als actes programats. Ich möchte ein Eisbär sein, im kalten Polar, dann müsste ich nicht mehr schreien, alles wäre so klar. Eisbär, kaltes Eis, ich möchte ein Eisbär sein, im kalten Polar, dann müsste ich nicht mehr schreien, alles wäre so klar. Ich möchte ein Eisbär sein, im kalten Polar, dann müsste ich nicht mehr schreien, alles wäre so klar. Eisbär, El passat cap de setmana es va celebrar una desfilada de vestits internacionals en el Saló d'Actes de la Llar de Jubilats d'Alcocebre, en el qual es van poder contemplar indumentàries tradicionals valencianes, així com altres procedents de països com Egipte, Turquia, el Marroc, entre uns altres. Un any més, la percomascleta d'Alcalá de Xivert va ser tot un èxit. Un exemple el trobem en aquesta fotografia.
hand. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Went down the hill the other day, so got happy and stayed all day. Went down the hill the other day, so got happy and stayed all day. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. When in the room, didn't stay long. Looked on the bed and brother was dead. When in the room, didn't stay long. Looked on the bed and brother was dead. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to roam. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never known this word, but that was when I ruled the world. A petició d'algunes persones que han trucat a Canal 56, recuperem avui el vídeo que es va projectar en la primera gala de l'esport d'Alcalá de Xivert al Cocebre, que recull l'espírit esportista de tot un poble. Cuéntame, tú que has vivido el despertar de un tiempo que nos cambió. Volverá a ser un niño al recordar las largas tardes de sol. Háblame de lo que has encontrado en tu largo caminar. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad.
te ha ido, si has conocido la felicidad. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Hoy podré Junto a ti, evocar nuestro ayer, Cuéntame, ¿cómo fue? háblame, De aquellos días, háblame, de aquellos días, háblame, de aquellos días. háblame. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Cómo hemos cambiado, qué lejos ha quedado aquella amistad. Y así como el viento lo abandona todo al paso, así con el tiempo todo es abandonado. Cada beso que se da, alguien lo abandonará. Y así con los años unidos a la distancia, fue así como tú y yo perdimos la confianza. Y cada paso que se dio, algo más nos alejó. Y lo mejor que conocimos separó nuestros destinos, que hoy nos vuelven a reunir. Oh, y tal vez si tú y yo queremos, volveremos a sentir aquella vieja entrega. Cómo hemos cambiado, qué lejos ha quedado aquella amistad. ¿Y qué nos ha pasado? ¿Cómo hemos olvidado aquella amistad? Y así como siento ahora el hueco que has dejado, quizá llegada la hora vuelva a sentirte a mi lado. Tantos sueños por cumplir, alguno se ha de vivir. Y lo mejor que conocimos separó nuestros destinos, que nos vuelven a reunir. Oh, y tal vez si tú y yo queremos, volveremos a sentir aquella vieja entrega. Oh, sí, aquella vieja entrega. Aquella vieja entrega. No, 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 no. Oh, y cómo hemos cambiado, qué lejos ha quedado aquella amistad. Oh, ¿y qué nos ha pasado?
lejos ha quedado aquella amistad, aquella amistad, aquella amistad. Y cómo hemos cambiado. Cómo hemos cambiado, qué lejos ha quedado aquella amistad, aquella amistad, aquella amistad. Cómo hemos cambiado. Amb la realització d'un viatge a Vilafamés i al Parc Miner del Maestrat van finalitzar les activitats que l'Ajuntament d'Alcalá de Xivert al Cocebre ha organitzat en motiu del Dia de la Dona, a les quals cal sumar les que es van dur a terme al llarg del cap de setmana, com el taller de ioga i el de dansa del ventre, entre altres activitats.
was when